Tots ballaran el Tornanet i la Gresca i els gegantons de la Festa Major, que són els gegantons de la Festa Major de Gràcia i que representen les activitats diurnes i nocturnes de la nostra festa. Tots dos van acompanyats del Pepito, el campanar, un divertit personatge que fa referència al campanar que presideix aquesta plaça. Segur que el veieu. Si escolteu bé, sentireu com fa repicar la seva campana. Cansa de fer repicar, si us plau. Gràcies. Amb aquest característic so començarà el seu ball conjunt, el repic de festa, obra de Ricard Telis i amb coreografia dels membres de la colla. Esteu tots preparats, oi que sí? Endavant, gegantons de la Vila de Gràcia.